Aspirar al teatre ha estat la celebració. Fan 25 anys i han volgut celebrar-ho representant com a cloenda de la programació continuada l'obra de Federico García Lorca, La casa de Bernarda Alba. Molta il·lusió tornar-la a fer després de 14 o 15 anys perquè heu recuperat algunes de les actrius que en aquell moment la varen fer. I una d'elles, la protagonista, la Trini Sánchez, que com ja veureu fa una Bernarda excepcional. Les altres, les filles, estan també encantadores, cada una amb la seva personalitat, i el muntatge doncs, l'hem fet amb molt de carinyo i espero que ho disfrutareu. I igual que si hubiera pasado por ella una manada de cabras. Niña, dame el abanico. ¿Es este el abanico que se da a mí? Dame uno negro y aprende a respetar el luto de tu padre. Son mis que tenía. ¿Y tú? No tengo favor. Pues busca otro que te hará falta. Porque en 8 años que dura el luto, no va a entrar en esta clase ni entiende a ganos. La sala del Casal de Cultura s'ha quedat petita per acollir tots els espectadors que abans de l'obra han pogut gaudir dels futurs actors del grup de teatre Espiral. El grup d'iniciació al teatre Quart Creixent han demostrat que tenim Espiral per molts anys.